Nula afluència de cotxes a primera hora del matí al nou pàrquing de l'Horta Gran de Tarragona. A partir d'ara, aquesta nova zona d'aparcament dissuasiu ja està disponible. Està ubicat en els terrenys de l'antiga Nacional 340, a tocar del riu Francolí i del Parc Central. S'hi pot accedir des de la plaça Europa i des de l'Avinguda Roma. Amb la posada en funcionament, Tarragona té disponibles 220 noves places de cotxes. Són de zona taronja, de manera que es podrà aparcar per 1 euro al dia de dilluns a divendres i gratuïtament els caps de setmana. Les obres d'adequació d'aquest espai es van iniciar el passat mes de febrer i s'han instal·lat diversos punts de llum i els parquímetres. Paral·lelament, també ja estan operatives dues parades de l'autobús municipal per connectar l'aparcament amb el centre de la ciutat i arriben 6 línies diferents de l'EMT.